Els Minyons de Terrassa reprenen els assajos la setmana que ve. Ho faran amb una junta i una tècnica totalment renovades i amb moltes ganes de treballar. Avui parlem amb els nous màxims responsables de la Colla Malva, el president Jordi Jónico i el cap de colla, Nani Matas, que torna al càrrec 6 anys després. Comencem el quarto de reixa. Bona tarda, què tal, com estem? Nani, hola, de colla, bona tarda. Jordi, bona tarda. President. Jordi, que per cert, abans ho comentàvem, ets la primera persona que repeteix en aquest programa. Ens empatarà-lo ja. Va ser aquí justament des dels primers, em sembla que el número 6 o 7, avui estem al 97, per tant tens l'honor, o no sé si és l'honor, de ser el primer, que repeteixes. Benvinguts als dos. Comencem, Jordi, tu mateix. Ets dels membres històrics de la colla, de fet, estàs des de, em sembla que 2 mesos després de començar, has fet càrrecs més aviat de comunicació, de premsa, però ara sí que t'has immers en aquest càrrec de presidència. En tenies ganes? T'ho havies plantejat mai o fins ara no se t'havia passat pel cap? Sincerament, no s'havia passat mai pel cap. I què ha passat ara, doncs? Doncs mira, just gent de la Junta Antiga que volien continuar i sabien que el Cesc Poch era el president, que fins ara ha estat president de la colla, ho deixava, doncs em van plantejar, per què no t'hi poses, per què no ens dones un cop de mà, que necessitem encara alguna persona, perquè ells volen fer el projecte de futur de la colla, i em van plantar llavors una mica del coquet aquest, no? Llavors sí que hi vaig pensar-hi, fins llavors no hi havia pensat. Fins al setembre-octubre mai em s'havia acudit. De fet, jo pensava que ja ni de comunicació ni res, perquè ja estava la retaguarda. Doncs no, es veu que no. Nani, en el teu cas, tu ets cap de colla per tercer cop, ho va ser el 2001, el 2010, em sembla. El cinquè cop. Cinquè cop. Bé, exacte. Bé, fem com a períodes, eh? Sí, dos blocs de dos anys. Com a períodes seria el tercer, una mica amb les circumstàncies que es van repetir l'any passat, que no hi havia cap de colla i va haver aquesta mena de període que no n'hi havia. En aquest cas, tu t'hi has presentat una mica per salvar la colla, perquè no hi havia ningú més? No, no, ni molt. O amb ganes de tirar endavant? No, no, ni molt menys, de salvar ningú. Simplement que, bueno, els últims... És cert que a la primera assemblea no es va presentar ningú i estava al càrrec buit, per d'alguna manera, no hi havia cap opció. Jo tenia un parell de coses pensades per fer i, bueno, tots els astres es van juntar perquè poguéssim muntar una candidatura per la segona part de l'assemblea. Era una candidatura bastant innovadora, amb gent molt jove, amb gent molt nova, i calia parlar molt i deixar-ho tot molt clar i molt lligadet. I la segona part de l'assemblea la vam tenir preparada i la vam presentar. De totes formes, aquest fet es va produir l'any passat també. El fet que la colla vagi creixent de qualitat i es vagi superant dia rere dia fa que el càrrec sigui cada cop més complicat, impliqui més compromís i, per tant, menys gent estigui disposada a fer-se'n càrrec? Sí, home, portar una colla com Minyons suposa disposar de molt temps lliure, de molta dedicació, de fer un equip potent de treball i cada vegada costa una miqueta més, no? Minyons és una colla que sempre ha tendit a tenir un grup molt, molt reduït de gent preparada per aquests càrrecs i a vegades costa de fer el canvi, no? Costa que les noves generacions s'incorporin, costa trobar algú que es posi davant i comenci a deixar pas perquè la gent s'hi posi. És complicat, és complicat. Ara veurem imatges d'aquestes dues assemblees. Els Minyons, com m'imagino, em sembla que són totes les colles castelleres, separeu votació i candidatura de junta i de tècnica. Això sempre és bo? No ha de ser una feina una mica d'equip? Pot passar que la junta i la tècnica no s'acabin d'entendre? Suposo que sí que pot passar, però no sé si és dolent. De fet, nosaltres ens entenem molt bé. I hem anat per separat. I jo imagino que tots estem amb la intenció de fer la colla més gran i tots volem anar a la mateixa direcció. Seria absurd que uns reméssim en contradirecció dels altres, no? Llavors jo entenc que el projecte de junta va lligat a una qüestió més social, sí que és bo
I de fet ja participem, la tècnica participa, de fet el cap de colla és membre de la Junta, de la Junta per Estatuts, no? I sí que participem, estem molt lligats a la presa de decisions, però bueno, no, el model que hem establert sempre és que cada cosa vagi per lliure, excepte la candidatura del Cesc, que sí que es van presentar conjuntament Junta i Tècnica, els tres anys aquests del Cesc Poc. És com... és la pregunta de sempre, no? La discussió eterna, no? Els càrrecs s'han de renovar un any, o han d'estar dos anys, o tres, i al final arribes a la conclusió de que millor estar on està, i sempre ho hem fet així i ens ha anat molt bé, vull dir que el problema no ho ha estat fins ara mai, no? En aquest cas, us presenteu, els càrrecs com dius, es renoven anualment, no? Sí. Aneu per això, teniu previst, us heu posat un horitzó de dir, no, m'estaré un any, m'estaré dos, m'estaré tres? En el meu cas, en principi, és un projecte, aviam, deixar molt clar que és any per any, no? Però és un projecte ambiciós i ens agradaria treballar dos anys, no? I hi ha una sèrie de reptes i de feina a fer que ens plantegem dos anys per fer-lo, però que, si es pot escurçar molt temps, pues, serà perfecte, no? I en el nostre cas també, en principi, com bé deia el Nani, és cada any renovable, cada any hi ha assemblea i pot donar, seguir donant la confiança o no. Nosaltres la intenció és com a mínim dos anys, però també tenim algun projecte a llarg termini que potser fins i tot fent algun canvi a la Junta, perquè no podem continuar més anys, no ho sabem. Però de moment sí, en principi la intenció també és com a mínim dos anys, perquè sempre pensem, en aquest cas el del Nani no és, perquè ell ja és gat vell en això, no? Però nosaltres que estem, l'equip nostre, que és molta gent nova també, si només ho fas per un any, quan acabes de començar a aprendre'n ja, no? Llavors, almenys tenir el rodatge de portar una mica d'experiència més, no? Nani, la setmana que ve comenceu els assajos, veniu d'una temporada bastant bona, una diada, un 3 de 10 en Folre i Manilles, un 4 de 10 en Folre i Manilles, el 3 de 9 en Folre i el Pilar, i el Pilar de 8 en Folre i Manilles, tot descarregat. Si segueixes, me'n vaig. Feina complicada, eh? Quina seria la prioritat per aquest any? No sé si teniu l'espina aquesta de la torre de 8 sense Folre, que heu intentat dos cops, i per on va? Treure Folres, quina seria el més castells de 10? Per on aniran els teus trets? Sí, és molt senzill. El repte és trepitjar de peus a terra i tenir les coses molt clares, no? En el món casteller corre la tradició que diuen que quan una colla fa 3 anys una gama de castells és d'aquella gama, no? Quan una colla fa 3 anys seguits castells de 8, és colla de 8. Doncs Minyons fa 3 anys que fa castells de 10, és colla de 10, no és colla de gama extra, no? I això ja és un repte que posa els pèls de punta, no? Vull dir, aquest any, evidentment, el repte és tornar a fer castells de 10 i seguir en aquesta línia, no? Jo sí que soc del parer de que, a mi m'agrada molt la diversificació, no? Poder haurem de reduir segons quin número de castells fets per ampliar més la gamma, saps? Vull dir, no, a mi no em treu de fer 8 castells de 10, sinó prefereixo fer-ne un i fer tota la gamma de castells. Crec que la valua d'una colla es demostra amb el domini de tota la gamma de castells, no? Aleshores, castells en Pilar, castells nets, castells en Forro i Manilles, seria el gran objectiu per la colla en aquests dos anys que venen, no? Poder assolir aquesta gamma de castells que ara no tenim, perquè ara, malauradament, els castells nets no els tenim, no? Els estem treballant, però encara no ha donat el fruit, no? Doncs, per mi seria un gran què poder fer una diada, no? O d'una temporada poder fer tota la gamma de castells. Estàs esperant algun castell en concret? No, vull dir, no hi ha gaire que amagar, no? Vull dir, els castells nets, tu has parlat del 2, però també hi ha el 3, que és un castell net que no s'ha fet mai, no? Hi ha el 4 net, que ja el vam fer precisament amb mi fa uns quants anys enrere, no? Que ens agradaria recuperar-lo. És una feina molt complicada, és una feina que segurament és difícil que surti en un any, perquè és un castell tècnicament molt complicat. Però, si més no, mirarem de fer una gran feina i poder deixar que hi vingui un camí fet perquè el puguin seguir i Minyons pugui tornar als castells nets d'aquí un parell o tres anys. Mirem ara, mentrestant, assajos de la diada de l'últim any. Assajos comenceu la setmana que ve, feu 3 dies com els últims anys, seguiu la mateixa estructura d'assajos? Sí, el patró serà el mateix. El dilluns el dedicarem molt al que nosaltres en diem assaig-aprenentatge,
el tenim molt ubicat amb un gran castell, amb gent nova, gent que entra a la colla de nou, que no té gaire espai per poder treballar normalment, amb treballar a gent en posicions que normalment no treballa, i els dilluns els dediquem molt a aquestes tasques tan concretes, no? I dimarts i dimecres seran uns assajos més convencionals, com sempre. Sí. Jordi, parlem una mica de les prioritats de la colla com a tal, no tan tècnicament. La setmana passada, en una entrevista al diari, enfocaven pel tema local. Dieu que se us ha quedat petit. Se us ha quedat petit aquell local, tant de, no sé si, 3 o 4 plantes que teniu? Bé, se'ns ha quedat petit. El local, la casa és molt maca i la casa ens la portem tots molt a dintre, ens l'estimem molt, però sí que per fer assajos de la manera que els estem necessitant fer, per ser una colla de 10, com deia el Nani, això requereix una sèrie de condicions que ara no tenim i que hauríem de tenir, com és unes xarxes adequades per fer proves de castells grossos, que no ens hi caben, com és potser el pati, a vegades per proves grosses també és molt reduït, si, perquè ja gairebé toquem de paret a paret, no? Llavors, una de les coses per les quals nosaltres es va impulsar molt, ens va empènyer molt a presentar-nos, és plantejar una mica a la colla què hem de fer amb el local i si necessitem canviar-ho o no canviar-ho. Llavors, el que hem fet és crear una sèrie de ponències amb objectius diferents, amb criteris diferents de reforma del local, i a partir d'aquí que la colla decideixi. I també passem, una de les ponències o dues passen per canviar de local. Llavors, a partir d'aquí que la colla decideixi el que cregui més oportú. Però la prioritat quina seria? Reformar l'actual, que és una mica més seu social, que és un edifici modernista? Ens agradaria que fos aquesta. El que passa que també hem de pensar que reformar el local passa per reformar el local, i passa per que entrin paletes al local. I explica-li a aquest senyor del meu costat que entrin paletes al local, que significa pel que fa als assajos. Llavors, això és molt complicat. I d'ubicació n'heu pensat alguna, per això, si s'hagués d'anar fora? O no, estem estudiant coses, però no hi ha res en concret. No. Pensem que hi ha espais al centre de Terrassa que poden ser útils, però tampoc depèn de nosaltres. Per això hi ha aquestes comissions que ho estudien i que ells presentaran a l'Assemblea els resultats de cada ponència, i a partir d'aquí l'Assemblea, que és la sobirana de la colla, que decideixi cap on hem d'anar. De totes formes, dius que el tema xarxes és el que us falla, però el pati sí que és prou gran, no? Encara se'ls ha fet petit també el pati. Justet. No, aviam, un dels principals problemes que té el nostre local, per dir un problema, perquè, com bé dius, és una casa molt maca, molt gran, amb molta utilitat, si vols, és que tenim una mancança molt gran, que és l'assaig cobert. Teniu la plaça del vapor, no? Sí, sí, però encara que sembli que no sigui veritat, el tenir que despassar la colla, el fet de no tenir un lloc cobert a la casa teva suposa molta gent amb dies d'assaig no venir, no? Si hi ha inclemència meteorològica i tal, no? I això que anem al vapor ventalló, que està a 50 metres de casa, vull dir, no està més, no? Però ja la gent, ja no vaig, no sé què, ja saps, ja li agafa. Una colla gran no ha de tenir aquest tipus de problemes, no? Llavors, la principal història que tindríem, el principal problema que tenim seria aquest. Seria, que bueno, hi ha un parell d'arquitectes que s'ho estan mirant, no? És dins de la casa poder fer un espai cobert més gran del que tenim, no? Aleshores, esclar, això, estem parlant d'unes obres molt importants, amb un cost econòmic molt gran, no? Que s'ha de valorar tot molt bé. I com diu el Jordi, bueno, això és una cosa que ho han d'estudiar els que en saben, i al moment que ho tinguin tot comptat i mirat i mesurat, ho posin sobre la taula i la colla es prou intel·ligent per decidir el que més ens convingui. El pati ja se'ns queda petit? No, home. Algun dia, no? Potser els assajos previs a la festa major... També és un goig veure el pati ple i que no s'hi pugui caminar, no? Ja és un gran què, no? Però també dèiem que... Quan teníem el primer pati dèiem que mai l'ompliríem, no? I mira, ara tenim el segon i se'ns fa petit en dies puntuals. Fantàstic, bona senyal, no? Però tot depèn del que la colla vulgui, que vulgui ser quan sigui gran, no? Això està claríssim. També hi ha prevista, no hi ha Minyons, sinó ja sabeu que la coordinadora de grups de cultura popular té pendent també fer un centre de cultura popular, també aquests dies ha sortit
ha sortit en premsa. No sé si, clar, vosaltres ja teniu local propi, no sé si aquest centre, si algun dia s'arribés a fer, vosaltres en podríeu fer algun ús, l'aprofitaríeu per potser fer assajos d'aquests més grans, o són... Desconeixem totalment el que... No, això no n'hem parlat. No és una opció que nosaltres preferim tenir un local nostre i fer-ne ús i fins i tot compartit, fins i tot plantejàvem que si fos un local prou gran, crear com un hotel d'entitats, per què no? No? Però no, en principi no s'ha contemplat la possibilitat d'anar conjuntament amb els altres, perquè nosaltres tenim unes necessitats molt específiques i unes hores d'assaig molt concretes i llavors hem d'anar, amb això no podem dependre d'altres entitats, en aquest sentit. També hi ha previst, hi ha pendent un tema, que és el monument casteller, que n'hem sentit de parlar moltes vegades. No sé si, Jordi, en aquest mandat de 2 anys, en aquests 2 anys que tens previst... Ens agradaria parlar amb el quan puguem parlar amb les autoritats municipals, ens agradaria plantejar aquest tema, si és veritat, que nosaltres faríem molta il·lusió que donat que Minyons ha estat ha posat a davant del món casteller la ciutat de Terrassa, doncs que la ciutat reconegués aquest fet, no? I que com a ciutat castellera i una de les... Sembla que crec que és la ciutat amb més places de 10 del món mundial, no? Perquè... Sí. Segurament. I llavors, i on s'han fet els primers, s'han descarregat els primers castells de 10, el de 3 i el 4. Doncs jo crec que només per això, jo crec que l'Ajuntament hauria de fer un monument casteller i en homenatge al que ha fet la nostra colla. Quan parlem d'un monument visible, no? Una cosa... Sí. Entenem una plaqueta, no? Entenem que hauria de ser un monument, entenem que un castell de 10, perquè enganyem-nos. Almenys entenc jo que hauria de ser així. Com el de Tarragona, per entendre'ns. No sé tu com ho veus, nani, però jo... A mi no em preocupa massa. No, jo tampoc, eh? La prioritat màxima per la qual ens hem posat al capdamunt de la colla no és aquesta. Ara justament comentaves, Jordi, que som, potser sou la ciutat amb més places de 10, de fet sí que esteu fent coses a tot arreu, no? El Raval, a la plaça Vella, a la Masia Freixa, sí. Teniu aquesta diada Nova Atenes que veu crear fa un parell d'anys, aquest any sembla que per això voleu canviar d'ubicació, no? Potser? Seria la segona edició, no? Aquesta, sí, la... ara poses un entre, amb un... Ara m'apretes. Com ja toca, no? Tenim el lloc de la Nova Atenes és molt maco. No, n'estem molt contents i a més va ser una actuació brutal. Però aquest any, per les característiques que es preveuen de la Diada de Nova Atenes, feia bastant inviable poder-ho fer. No, que no vol dir que no tornem a la Masia Freixa més endavant, però aquest any ho veiem bastant complicat. Aleshores, vam plantejar a l'Ajuntament la possibilitat de fer-ho al Raval. El Raval, però el centre del Raval no. Perquè per grans castells davant de l'Ajuntament la baixada aquella que hi ha ens ho dificulta molt, i això els tècnics ho saben. Llavors, la possibilitat de... Parlarem amb l'alcalde, que se'ns ho arregla, no? Allà ens ho posa pla, no? La possibilitat de fer-ho al centre... Ja n'heu fet alguna, no? No, però no tant cap al mercat, sinó al centre. Però l'any passat no en vau fer alguna, allà al carrer de Unió, no? La volíem fer allà, però la vam traslladar al carrer, davant del... Sí, a la palaça aquella, no sé com... Torre del Palau, no? No, a la davant de... Sol d'Espriu, això. Parlem un moment del viatge que vau fer l'any passat a Singapur. No és el primer cop que marxeu fora. Quin retorn teniu d'aquest tipus de viatges? A banda de promocionar la cultura catalana i els castells, per vosaltres, que no sé si vau anar tots dos... Sí. Jo anava com a casteller ras, ell anava com a cap de colla. Què us suposa per vosaltres? És veritat, tu que eres vicecap de colla, anaves com a cap de colla. Quin retorn teniu d'aquest tipus de sortides? I si en fareu més, si en teniu previst fer alguna més? Home, jo... El Jordi ja ho sap, perquè soc molt pesat en aquest tema. Jo ho veig fonamental per la salut de la colla, no? I un viatge d'aquestes característiques no fa falta anar a Singapur cada any, ni molt menys. Però... les sortides de colla cohesionen molt el grup, és un àmbit molt bo d'adaptació de la gent nova, de la gent que entra, de coneixença entre nosaltres mateixos, que a vegades estem moltes hores junts i ni ens coneixem, no? A nivell social és molt bo, no? I a nivell de colla, plantejar-se una moguda com la que va ser l'any passat, no?
ja portaven 2 o 3 anys treballant amb el tema, bueno, ha demostrat que hi ha una certa gent a la colla preparada per fer grans coses i que les fan molt bé, no? Allà a Singapur tot va anar força bé, no, Jordi? Vam tenir algun problemilla, com és normal, no? I tot es va solucionar força bé i per mi va ser una experiència increïble, no? A més, és una bomba d'oxigen, no? Perquè és un àmbit ideal, perquè pots fer pujar tothom pot fer castells, tothom està content, no estàs sempre amb el, no? amb el neguit o amb l'exigència de fer castells, de, no? I tothom surt força content. No? Jo diria, jo, ara mentre parlava el Nani anava pensant en això, perquè no m'ho havien preguntat, tampoc hi havia pensat gaire, però... jo que tinc les emocions molt així a nivell de professional i m'hi dedico molt, ara estava pensant justament això que deies tu, Nani, allà a la colla anem a l'assaig i anem a fer castells i fem castells i estem amb la gent, no? I sí que tenim el nostre petit cercle d'amistats que ens hi fem i coneixem i això, però amb una sortida d'aquestes grans coneixes molt més, molta més gent i saps moltes més històries de la gent que no pas sabries si anessis, seguissis anant a assaig, i et sents molt més part de la colla que no només anant a assaig. No? Llavors, jo crec que t'investeixes molt més com a minyó, si fos una altra colla, no? Però en aquest cas nosaltres, jo fins i tot potser et podria dir que, de fet, va sorgir la idea allà, que soc president ara, perquè la idea va sorgir allà. Hi ha algun previst? Teniu previst alguna destinació? S'estan estudiant coses, de cara, aquest any no, però de cara potser l'any que ve sí que s'estan estudiant alguna cosa. Una cosa, abans veiem, ara estem veient aquí el concert dels refugiats, que vau participar, vau fer aquest castell així... De Germanó. Difícil de veure, no sé si n'havien fet mai. No? Abans hem vist els castellers de Hangzhou, que els vau tenir al local. Clar, els xinesos, si comencen a fer castells, poden fer construccions que... impensables aquí? Si s'hi posen, sabeu com són els xinesos, eh? Per què no? Sí, són... Si ho han fet nosaltres, ho han fet, clar. Per què no? Tenen unes pautes de comportament molt concretes, no? I de treball. I en el món dels castells, que encara que no ho sembli, això és una qualitat força important, no? I ho han demostrat, no? El mètode, no? Han fet castells de nou en 4 dies, no? I si segueixen amb aquest ritme i amb aquesta empenta, per què no? Perquè no veure castells més grossos. Tècnicament són molt bons, estan molt ben preparats. Han sabut tocar bé la porta que els convenia perquè per aprendre'n, no? I no crec que si segueixen amb aquesta línia, doncs, per què no? Perquè no poden fer castells més grossos. A nivell d'implicació amb la ciutat, vosaltres sou una, evidentment porteu el nom de la ciutat arreu on aneu, la implicació amb la resta de colles de cultura popular, quina relació teniu? Teniu relació, bona relació, feu coses junts amb els altres? Jo entenc que hi ha hagut, durant aquests últims, la Junta del Cesc ha fet una bona feina amb això i nosaltres volíem continuar-la, que hi ha uns lligams des del respecte i des de la diversitat. Entenem que sí que nosaltres agraïm molt el suport que moltes colles d'aquestes de grups de cultura popular ens donen quan necessitem. Doncs apretar, no? Demanem a la ciutat que ens donin un cop de mà i jo entenc que sí que hi ha una relació. El tema del concurs, no sé si us el plantegeu, ja es va parlar en el seu moment, no és plantejable ara, no? M'imagino. No, bueno, és un tema que està allà, no? Vull dir, com molts altres temes, nosaltres som una colla assembleària, qualsevol cosa que es vulgui canviar del funcionament de la casa, les pautes són molt concretes, no? Vull dir, no és un tema que... ni ens atabali ni ens preocupi, no? Si arribés algun dia que sortís aquest tema d'assemblea, doncs esperaria amb la calma que s'ha parlat sempre i tranquil·litat, i la colla soberana ja decidirà el què. Si m'ho preguntes a mi particularment, doncs evidentment jo... Que no. Jo no hi aniré pas al concurs, no? M'agrada anar-hi, m'agrada veure castells, i de fet ja he anat molts anys al concurs, però una cosa és anar com a espectador i altra cosa és anar com a casteller, no? Ens queda just un minut. Sempre s'ha parlat dels castells de les colles del nord i les colles del sud, que les del sud són una mica les... creuen les reines del mambo. Terrassa està prou preparada per ser plaça castellera? És a dir, vaig més enllà. La gent, sabem veure castells a Terrassa? Jo crec que hi ha la queixa aquella de que si la gent crida abans d'hora i no respecten una mica... Ja ho tenim superat? Jo crec que sí, jo crec que hi ha hagut una feina...
que durant aquests últims anys la gent ja no marxa a mitja actuació de la plaça, no? Abans es buidava la plaça, costa més. Jo crec que això sí, que ha anat aprenent la gent i ara hi ha realment afició als castells aquí a Terrassa, jo crec que sí. Va canviar el Raval de Montserrat, cosa que jo sempre he estat molt en contra, per la plaça Vella, i veure l'èxit que ha tingut actuar a la plaça Vella ho diu tot, no? Omplir la plaça Vella no és fàcil. I aquests últims 4 anys fa molt goig veure la plaça Vella plena, no? Això és un símptoma evident que els castells de Terrassa tenen bona salut, no? I de fet la Fira Multicultural, no? La Mostra Multicultural. O el Patrimoni, o... La Fira Modernista, allà al Mercat de la Independència, també són llocs que sempre el públic mai ens ha deixat sols, no? Vull dir que jo crec que és un tema absolutament superat. El Raval, veig que però aquí tornarem, no? Si és per Festa Major, és el necessari, no? Si fos per mi, tornaríem bastant sovint, però és evident que afortunadament, l'envergadura de colles que venen ara per Diada i pels castells que es fan, el lloc adequat és el Raval de Montserrat. Ai, perdó, és la plaça Vella. Molt bé, senyors, doncs ho hem de deixar aquí. Nani Matas, cap de colla dels Minyons, i Jordi Joanico, president. Enhorabona als dos. Moltes gràcies. Teniu un any almenys per començar a treballar i d'aquí un any, com dieu, ja passaran comptes. D'acord. Gràcies i fins una propera. A vosaltres. Fins com vulgueu. I a vosaltres ens retrobem la setmana vinent aquí al Quarto de Reixa, Canal Terrassa, amb una nova entrevista. Bona setmana, adeu-siau. Quan penso en tu, quan penso en tu, quan penso en tu.